Amics i amigues universitàries, ahir es van disputar les finals dels campionats de Catalunya universitaris per equips en bàsquetbol masculí i handbol masculí. El poliesportiu municipal del Gornal va ser l'escenari del primer partit de la primera final en bàsquetbol masculí. En la final, la Universitat Politècnica de Catalunya es va imposar 59-55 a la Universitat de Girona en un partit on els jugadors de la Politècnica van anar a remolc, i és que la Universitat de Girona va arribar a guanyar el partit fins a 14 punts de diferència. A la mitja part del partit, la Universitat de Girona guanyava 26-21, però el joc interior, com hem comentat, va resultar determinant. D'aquesta manera, en el quart va arribar l'empat a 48 als 5 minuts i 40 segons del partit, i un triple de la Universitat Politècnica de Catalunya a 1 minut 20 del final del quart va resultar el punt d'inflexió per col·locar-se 57-51. Al final, la Universitat Politècnica de Catalunya viatjarà a les finals que es disputaran a València. En el partit d'handbol, la Universitat Autònoma de Barcelona va guanyar 30-27 a la Universitat de Barcelona, en un partit on van dominar des del principi i on els jugadors blavencs de la Universitat de Barcelona van anar a remolc tota l'estona. Malgrat que la Universitat de Barcelona es posés a tan sols 2 punts pràcticament al final del partit, els jugadors verds no es van posar nerviosos i van fer palesa la seva solidesa defensiva. D'aquesta manera es tracta de la primera victòria de la Universitat Autònoma de Barcelona en handbol, i seran els jugadors verds qui viatjaran a València a representar Catalunya a les finals nacionals. I recordeu que avui és l'últim dia dels Campionats de Catalunya universitaris, on tindrem una traca final. Viurem les semifinals i les finals de rugbi al camp municipal de rugbi de l'Hospitalet. També tindrem les finals del futbol sala femení a les 9:15 del matí al poliesportiu municipal de Bellvitge Sergio Manzano, i la final masculina, que es disputarà a les 11:15. D'altra banda, també tindrem les finals de futbol 11 masculí a l'estadi municipal de futbol de l'Hospitalet a partir de les 10:30 del matí, i les finals del futbol 7 femení a les 11:30. Com sempre, podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials i a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya universitaris. Us esperem!